Acabem de celebrar una nova conferència sobre els drets de les persones trans. Era un debat fonamental. L'última resolució adoptada al Parlament Europeu sobre aquesta qüestió és de l'any 1989. Tocava actualitzar-la, tocava reflexionar sobre quins són els temes que queden pendents i jo crec que és fonamental entendre que la Unió Europea té un repte clar en aquest aspecte, com és, sobretot, treballar des de la despatologització, per exemple, de les qüestions trans, com és la persecució i la penalització de les agressions contra les persones trans i com és abordar d'una manera definitiva tot allò que té a veure, sobretot, amb els aspectes legals i de reconeixement de nom i de gènere de totes aquestes persones que estan en aquests moments vivint, malauradament, en una mena de limbo. És important, per tant, que el Parlament Europeu reconegui aquesta situació i reaccioni per la via, com hem proposat, d'una acció directa, d'una resolució específica que tingui en compte aquests fets i, sobretot, que els posi en el moment actual que toca, el reconeixement d'aquestes persones, dels seus drets i, sobretot, de les identitats que aquestes persones volen tenir.